Em sap greu, però les coses no funcionen així. Els de dalt miren amb lupa cada crèdit que concedim i vostè no compleix els requisits mínims. Pot provar a demanar-lo a una altra entitat si vol, però sincerament, sense béns ni avaladors solvents, veig molt complicat que li concedeixin. Llavors, punt i final? Em sap greu, però sí. I ara, si no li importa, he de treballar. Disculpi, és la seva família? Vostè no n'ha de fer res d'aquí, és la meva família. Si no li importa, tinc clients. Ja, no. Li dic perquè vull que entengui que necessito realment aquests diners. Que són una necessitat, no un caprici, una emergència. I si no em donen el crèdit, em veuré obligat a prendre una postura de força que em posa en una situació incòmoda, també per mi, no em malinterpreti. Però vull que entengui que si no em dona el crèdit, em follaré la seva dona. Doncs això, el crèdit, l'exitosa comèdia del dramaturg català Jordi Galceran torna de nou als escenaris i ho fa de la mà d'Alexandre Sans i Carles Moner, que són actors, directors i també productors d'aquest projecte, i a aquesta hora ens acompanyen al plató del Té de Tot. Molt bon dia. Bon dia. Escolteu-me, no sé si de fet la gent a casa ho va poder veure ara fa un mes aproximadament, no? TV3 en feia la versió televisiva del crèdit. També jo precisament vaig tenir l'oportunitat de poder veure l'obra en directe amb el Jordi Bosch i el Jordi Buixaderes. És tot un repte, no?, aquesta obra? Sí que ho és, sí, perquè tota l'estona, tota l'hora i mitja estem només nosaltres dos sobre l'escenari. Sí que per sort es va una mica com el pes de l'obra es va repartint, no? A vegades el porta ell, a vegades el porto jo, ens ho anem repartint per sort. Però sí, és durilla. I una mica, no?, en el paper de jo me lo guiso, yo me lo como, no? Actors, directors, productors, això com s'engega tot aquest projecte? Bueno, tot comença de... Vam tenir fa anys enrere, vam voler fer un projecte junts, no va funcionar. De fet, vam venir fa uns mesos també a presentar un altre projecte que vam començar, que està ara mateix aturat, no direm suspès, està aturat per temes de pressupost, i llavors vam anar a buscar fer un projecte més petit per poder assumir projectes després més grans. I vam trobar aquesta obra, ens va encantar, vam llegir el guió, vam riure nosaltres dos sols al despatx, i vam dir, comencem una obra petita, i el tema de fer-ho nosaltres dos sols és per poder reduir pressupost al màxim. Si som nosaltres dos qui fem les coses, com que som nosaltres els integrants de la companyia, els sous i tot això poden baixar al mínim i poder fer obres més barates per poder tirar ja endavant. Quan us arriba un guió, quan trobeu un guió, fins i tot quan escriviu un guió, a l'hora de decidir qui fa el paper de què, això com ho feu? Mira, en aquest cas va ser com molt directe. Sí, va ser ell casualment havia treballat en un banc i, clar... Va facilitar-ho tot, no? Sí, va ser... Era com una mica evident, perquè clar, un dels personatges és director de banc i era com, bueno, doncs faràs tu això. Quan vam trobar el guió i el vam llegir per veure si ens agradava o no, i ja directament ja vam fer els personatges que fem al final. Sense ni pensar-ho, jo vaig començar a llegir el director i ell va començar a llegir l'Antoni. Per tant, directe facilitar una miqueta tot el que és la decisió. Clar, el guió és el mateix que l'original. De quina manera vosaltres podeu accedir a aquest guió? No sé si s'han de demanar els drets. Com funciona tot això? Sí, hi ha una agència aquí a Girona, està situada a Salt, si no m'equivoco, que és la Marta Fluvià, que porta els drets a diferents autors catalans, i ens vam posar en contacte amb ells, els vam explicar que volíem això, portar l'obra aquí a Girona, no sabíem exactament encara ni dates ni on la duríem a terme, perquè d'això després depèn, evidentment, els drets, si vas a un teatre més gran, més petit, si faràs gires, si no... I quan hem tingut una mica més clar, ens hem tornat a posar en contacte amb ells i hem demanat els drets i per sort és una cosa viable i ho podem tirar endavant, han sigut molt amables i sí. En aquest precís moment ara comentau que aquesta obra, aquest petit projecte, ve una miqueta per donar impuls a la que vau venir a presentar ara fa uns mesos, l'Eric i l'exèrcit del Fènix. En quin punt es trobava tot això? I que no sé si també degut a la situació que vivim, aquest confinament, tot també va quedar pausat. Sí, la diferència del projecte que estem presentant ara, aquell projecte estàvem en fase encara de pressupost. Aquest projecte ja estem en fase final, vull dir, ja tenim dates d'estrena, tenim tot tancat, és una fase completament diferent. Aquell seguim en aquesta fase de buscar el finançament, per això fem aquests projectes previs, per poder buscar el finançament per arribar a fer projectes més grans. Que serviran en aquest cas per donar una mica el gas necessari. Exacte, per començar altres projectes. Sí, jo crec que amb el Fènix ens va passar una mica de tot, saps? Va ser un conjunt de coses, la presentàvem a l'octubre, que també hi havia tot el tema dels presos polítics, llavors es va com trepitjar una mica tot, i després el Covid, que tampoc ha ajudat. No ha estat fàcil, no?, en general. No, llavors hem dit, bueno, doncs aturem-lo un moment i anem a fer coses així més viables. Jo crec que també és interessant, ara dèiem, no?, el fet d'haver escollit el crèdit, que si a casa no l'han vist recomano molt, que si a més teniu l'oportunitat de fer-ho amb l'Àlex i el Carles, anar a veure-la. La dificultat interpretativa que té, no?, una obra com aquesta, perquè Jordi Galceran també ja ve del mètode Gronholm, no sé si a casa també
també l'han poguda veure, servidores també, no sé per què si ha estat casualitat, però clar, aquests personatges, no? Aquesta duresa, aquesta complexitat també que tenen, traslladar-la a l'escenari senzill no ha de ser. No. No ho és gens, no. No, és el que et comentava, això, que hi ha una... Bueno, això que et comentava del canvi de qui porta el pes de l'escena, també passa una mica amb l'evolució del personatge, no? No comencen igual que acaben, i home, és complicat. Hem hagut d'anar trobant el que hem agafat referents de la pel·lícula que has dit de TV3, de l'obra original, una versió que van fer a Madrid fa 2013, em sembla que va ser, amb el Luis Merlo. I al no tenir un director extern, el que fem és dirigir-nos un a l'altre. Vull dir, jo m'imagino una miqueta com seria el director i tal, i li vaig donant ordres, i ell igual a mi amb l'altre personatge. Pregunta, allò, mentre esteu escenificant, ara deies, no, si faig de director, tu marxes d'escena i, bueno, no sé, allò, ho veu en solitari per veure-ho des de fora? Una mica com funciona tot això? No, ho fem una mica sobre la marxa, ens posem a fer assaig una mica a la italiana, així, repassar el text per sobre, i llavors ja sí que... Anem fent acotacions. Sí, llavors sí que anem fent acotacions a part un moment i jo crec que ho diria així, ho diria això, i sí. Encara no hem fet allò de dir, vale, et veig tota l'obra des de fora, a veure què. Encara no, però està pendent. Hi ha algú que l'hagi pogut veure ja? L'heu fet o representat per a familiars o amics propers? Serà el proper pas, quan tinguem tot fet, serà el proper pas fer-ho davant d'un públic de prova perquè ens puguin veure com anem, crítiques... I comentàveu que en principi això sí que està més avançat que l'altre projecte que teniu entre les mans. Quan serà això? Quan ho podem veure? Tenim entrades a veure tota la gent que ens està veient, que pugui també venir-vos a veure en directe? Si tot va bé, si tot va bé i ens deixa el virus. Si no ens tornen a confinar, si no passa res, estarem el 5 i 6 de setembre aquí al Centre Cultural La Mercè de Girona, a l'Auditori. Les entrades es poden comprar de moltes maneres. Es poden comprar a través de la nostra web, que és www.weareonair.com. La poden trobar també a les nostres... weareonair.com. Sí, és en anglès, nosaltres estem a l'aire, We Are On Air. També, si no, al nostre Instagram. Ens poden trucar per telèfon a l'oficina 872 09 4403 o a telèfon. Què més? Poden venir directament a l'oficina si diuen mira, és que no m'hi entenc o no m'acabo de... Doncs que vinguin a l'oficina, nosaltres els donem les entrades al moment, tenen el mapa del seient, s'ha de demanar, això sí que has d'agafar seient pel tema de distància i les localitats sí que van totes assignades i tot això. Estem aquí a carrer Xemenis 20. Al costat de Musical Aixemenis estem. Sí, que en principi tot quedaria aquí a Girona, qualsevol cosa, tenim les dates. A la web està tot explicat. 5-6 de setembre, jo sempre dic que a través de xarxes socials, no sé si vosaltres sou força actius, més enllà del web, per la gent que tingui allò més facilitat d'accedir a través de l'Instagram. Sobretot a l'Instagram, que ens il·luminem una mica més, que seria l'abreviació de We Are On Air, seria W-A-On-Air, On Air. Val, doncs ja ho saben, i a través també de les xarxes socials buscar tota aquesta informació. Clar, tot aquest projecte també m'imagino que durant el confinament ha facilitat que hi poguéssiu treballar, no? Entenc que l'estar-se a casa, o com ha anat això? Sí, va sorgir... La idea del projecte va sorgir de cara a finals de l'any passat, principis d'aquest, no recordo exactament quan. Llavors res a veure, potser ha sigut que heu tingut més temps per tirar-ho endavant. Exacte, podríem dir que inclús ens ha fastidiat una mica perquè la idea era estrenar-la, ja l'hauríem d'haver estrenat, la idea era estrenar-la a finals de maig, principis de juny, però clar, tot el que va passar vam dir parem això un moment, anem a veure, anem a evolucionar, a veure com evoluciona tot, i quan vam veure que tirava llarg vam dir anem cap al setembre perquè si no, no podrem fer res. Heu parlat amb Jordi Galceran? Heu tingut algun tipus de contacte? No? Però n'està al dia de que teniu la intenció de... No sé si la Marta li haurà dit. Sí, no sé si a través de l'agència, però... L'agència li haurà dit. Qui sap si entra al públic, Bueno, ara ho investigarem, mira, sortint d'aquí, mirarem si podem contactar amb ell i li direm. Per què no? Doncs ja tenim data, 5-6 de setembre, per veure el crèdit amb l'Alexandra Sanz i el Carles Moner, directors, productors i també intèrprets d'aquest projecte. Nois, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres. Ja ho sabeu que aquí teniu un espai i si podem ajudar-vos doncs sempre us donarem un cop de mà. Moltíssimes gràcies, doncs. Fins la propera i que vagi molt bé. Esperem que tot pugui representar-se tal i com toca aquest mes de setembre. Nosaltres ho deixem aquí, però tornem demà divendres, ja posem punt i final a la setmana, també aquest mes de juliol, i ho farem a partir de les 12, com sempre, aquí a Televisió de Girona. Que vagi molt bé.